manipulació de pràctiques en un laboratori presenta una àmplia varietat de riscs que afecten tant a la seguretat i salut de les persones com al medi ambient. A causa dels perills que comporta la manipulació de productes químics, en aquest vídeo es mostraran una sèrie de recomanacions bàsiques per a treballar amb seguretat en un laboratori químic. Abans de començar a treballar en el laboratori, és convenient informar-se dels riscos específics, així com els dels consells de prudència per a la manipulació de cadascun dels productes que es vagin a utilitzar. Aquesta informació pot consultar-se en la fitxa de seguretat del producte o buscant el significat de les frases H i P i dels pictogrames de la seva etiqueta. En entrar en el laboratori, hauran de deixar-se en les taquilles els abrics, bosses i altres objectes no necessaris per a realitzar les pràctiques. Equips de protecció individual EPI. L'ús de bata completament botonada i amb els punys tancats amb botons o gomes és obligatori, així com el de calçat tancat, ja que per molta cura que es tinga, els esguits de productes químics són inevitables. També és aconsellable no portar falda o pantalons curts ni tampoc calces, ja que són fibres sintètiques que amb el contacte amb determinats productes químics poden quedar adherides a la pell. Els cabells llargs suposen un risc que pot evitar-se fàcilment recollint-los. A més, s'evitarà portar polseres, collars, mànegues amples ni res que puga enganxar-se en els muntatges com a fulars o bufandes. L'ús d'ulleres de seguretat és obligatori durant la permanència en el laboratori. El seu ús protegeix els ulls d'esguits de productes químics o de projeccions de materials sòlids. No és recomanable l'ús de lents de contacte, ja que, en cas de projeccions de líquids, no poden llevar-se amb rapidesa i poden produir-se lesions oculars. Quan es treballa en determinats productes tòxics o corrosius, serà necessari l'ús de guants adequats per a cada tipus de risc. Tinga en compte que no tots els guants protegeixen el mateix contra tots els productes químics i menys encara contra els solvents orgànics. Actuació en cas d'emergència. En entrar en el centre es localitzaran totes les eixides, siguen o no d'emergència, per si fora necessària l'evacuació total o parcial de l'edifici. És important conèixer la ubicació exacta dels elements de seguretat del laboratori: extintors, mantes ignífugues, dutxes de seguretat i rentaulls, farmaciola, polsador d'alarma i mànega d'aigua. En el cas de produir-se una situació d'emergència, el primer pas serà donar avís a la resta de persones i evacuar ordenadament l'espai afectat, sense córrer ni deixar-se portar pel pànic. Quan la situació d'emergència hagi sigut provocada per un foc, s'intentarà apagar utilitzant l'extintor adequat o cobrint el foc amb un recipient que l'ofegue. Mai s'apagarà amb aigua un foc provocat per la inflamació d'un dissolvent. En cas d'utilitzar un extintor, cal estirar de l'anella de seguretat, pressionar la palanca i dirigir el xorro a la base del foc. En cas de cremar-se la roba, l'immediat és tirar-se en el sol i rodar per a apagar les flames. És responsabilitat de tots ajudar algú que s'està cremant cobrint-lo amb una manta ignífuga, conduint-lo fins a la dutxa de seguretat si està pròxima o fent-lo rodar per terra. Bones pràctiques en el laboratori, hàbits personals i de treball. La conducta en el laboratori ha de ser correcta, responsable i de sentit comú. No s'ha de jugar, córrer, espentar, etc., ni realitzar experiments no autoritzats. L'àrea de treball ha d'estar sempre neta i ordenada, evitant l'ús excessiu de recipients que continguen productes químics i dissolvents o d'equipament innecessari. Mai es deixarà una dissolució sense etiquetar. Els líquids es trasbasaran amb cura per evitar que es desborden del recipient. Però si això succeirà, s'ha de netejar immediatament, rebutjant el material absorbent en el recipient adequat.
En el laboratori està prohibit menjar, beure, mastegar xicle, etc., ja que existeix la possibilitat que els aliments es contaminen amb productes químics. Abans d'iniciar un experiment, cal assegurar-se que el material, muntatges i aparells estiguen en perfectes condicions d'ús. No s'utilitzarà material de vidre o aparells en mal estat, ja que d'aquesta manera augmenta el risc d'accidents. El material i aparells usats en un experiment es deixaran sempre nets, ordenats i en perfecte estat d'utilització. L'ordre i la neteja són la base de la seguretat. La manipulació de productes químics presenta certs perills a causa de les propietats intrínseques de cada compost. L'etiqueta de l'envàs indica, amb uns pictogrames i unes frases, el tipus i grau de perillositat d'una substància. Aquests pictogrames indiquen substància nociva o irritant, substància cancerígena, substància comburent, substància inflamable, substància explosiva, substància corrosiva, substància tòxica i substància perjudicial per al medi ambient aquàtic. Els productes no s'oloraran, però per si qualsevol motiu farà falta, es farà fent arribar els vapors amb moviments de la mà, mai directament. Tampoc es tocaran amb les mans. Fins i tot si s'ha tocat algun producte amb els guants posats, és convenient llevar-se les mans per a no contaminar la resta de material. Per a pesar un producte sòlid s'utilitzarà una espàtula neta i seca, prenent xicotetes quantitats per a no sobrepassar el pes requerit. En cas d'utilització de la pipeta, mai s'aspirarà en la boca, sinó que s'han d'utilitzar aspiradors adequats de pera o d'èmbol. S'ha d'anar amb molta cura en introduir la pipeta en l'aspirador. Un dels accidents que es dona amb major freqüència és el trencament de la pipeta en realitzar aquesta operació, amb el perill de clavar-se el tub de vidre a la mà. Per a evitar-ho, es pren la pipeta per l'extrem superior i s'introdueix en l'aspirador procurant fer la mínima força de palanca possible. Quan es calfen tubs d'assaig o en la manipulació d'un embut d'extracció, s'ha de dirigir sempre l'obertura del recipient en direcció contrària a un mateix i a altres persones que estiguen pròximes per evitar esguits imprevistos. Mai s'introduiran en l'estufa substàncies inflamables o combustibles. Quan es treballa amb vapors tòxics, irritants o lacrimògens, s'haurà de manipular sempre en vitrines extractores, comprovant prèviament que estiguen enceses i que funcionen correctament. Abans d'eixir del laboratori, es llevaran els guants sense que la part exterior toqui la pell i es tiraran a la paperera per a continuació llevar-se les mans. Així mateix, la bata es guardarà en una bossa per a evitar el contacte amb la resta de materials i les ulleres en una funda protectora. Primers auxilis. Quan s'aboqui un producte químic sobre la pell, s'haurà de netejar de manera immediata la zona afectada amb abundant aigua corrent. Quan algun producte químic afecta els ulls, és necessari actuar amb la màxima urgència. En aquest tipus d'incidents es llaven els ulls abundantment en un rentaulls o en la seva absència davall de l'aixeta, mantenint l'ull afectat obert amb els dits per a facilitar la rentada valls els parpalls. S'ha d'acudir al centre de salut per xicoteta que sembli la lesió. Les xicotetes cremades produïdes per material calent, com a plaques calefactores, becs Bunsen, estufes, mufles o forns, s'han de tractar llevant la zona afectada amb aigua freda. Si la cremada és greu, no s'utilitzaran cremes o pomades grasses i s'acudirà al centre de salut per al seu tractament. Per a previndre aquest tipus de lesions, és convenient adoptar les mesures oportunes, com és l'ús de guants especials o pinces. Gestió de residus. Tots els residus produïts en el laboratori requereixen d'una gestió adequada per a la seva eliminació. És per això que es disposa d'envasos correctament etiquetats i separats per grups on s'hauran d'abocar els residus generats. El material de vidre trencat es depositarà en recipients destinats especialment a aquest efecte. Els guants es tiraran al contenidor abans d'eixir del laboratori i mai es guardaran per a tornar-los a usar. Des de 1996, la Universitat de València du a terme el programa de minimització de residus, en el qual es requereix la col·laboració de tots per aconseguir com a primer objectiu reduir, en segon lloc reutilitzar i com a última opció reciclar.